A mi l'única cosa que em satisfà és ocupar el meu temps. Ocupar-lo, sense més. No passar per ell, ni que ell passi per mi. No perdre'l. I no m'importa si el meu temps és productiu o no. No m'interessa entretenir-lo, ni distreure'l. Només ocupar-lo. Jo, ocupat en cada instant, sense més, al 100%, el meu moment, viure amb la seva durada, sense voler que sigui ni més llarg ni més curt. M'obsessiona el pas del temps. Tinc la contínua i fotuda sensació de que se m'acaba, de que se m'escapa entre els dits. A les nits en ficar-me al llit entrellaço les mans amb força i miro les escletxes entre els dits i penso, hòstia, de quina puta manera puc impedir que per aquí se m'esfumi el temps, se m'escapi. És absurd? Sí, però és una sensació física. Dits gruixuts i el maleït temps que s'escola per entre les mans s'infiltra i obre una escletxa i és imparable. I em fot. Em fot. I per evitar-ho no paro de fer coses. Coses. És igual que coses a fer. Jo sol o amb més gent, però fer coses. I la merda de sensació de mans gruixudes intentant frenar el temps que no em deixa en pau. I amb els anys cada cop més lent i més ruc, inevitable. Però no puc córrer, per què? Perquè si em precipito, doncs tinc la mateixa sensació de que no estic visquent, que la vida passa al costat meu, sense mi. M'arrossega. I aquest arrossegament impedeix gaudir, m'impedeix ser conscient de cada instant. Em fa por morir. Em fa por. L'altre dia una gran òliba volava donant voltes damunt del meu cap. Que fotut deu ser que se t'acabi el temps sense haver fet el que cadascú creu que ha de fer a la vida. I ha fet moltes coses. Però en desitjo fer moltes altres encara. I segur que no les podré fer totes. Però no m'importa. M'és igual. Perquè el que faci ho faré de collons. I sense presses. Això sí, sense córrer. No, és que no vull. No em dóna la gana. No em surt dels collons, no vull anar amb presses. Tothom corre, tothom va amb presses. Tothom ha de córrer per no perdre el temps, però hòstia, és que no ens n'adonem de res. Aquestes velocitats no es veu, no se sent i es perd el temps.